Avui estem a la Móra per explicar el projecte entre blau i verd que ha tingut la subvenció de 3,5 milions de Pla de Sostenibilitat Turística. I estem aquí precisament a la Móra perquè el projecte que té una inversió més gran, més d'1 milió d'euros, és el de renaturalització del canal. Aquesta primera fase, la fase subvencionada, el que vol dir és que crearem un dipòsit anti-DSU. És un dipòsit que permet retenir les aigües brutes dels primers minuts de la pluja. Per tant, aquí hi ha una transformació absoluta de la Móra, que té aquest primer punt. Però també és important l'actuació en altres llocs, l'actuació importantíssima al barri del Serrallo, més de 700.000 euros per pacificar els carrers interiors, per tapar el cablejat i també per altres 190.000 euros per promocionar el plat mariner de Tarragona, el romesco, com a element gastronòmic que ens posiciona i sigui el nostre estàndard en aquest sentit. Hi ha moltes més actuacions, però realment aquests 3,5 milions són un impuls molt important perquè parlem de turisme sostenible. I això vol dir, sobretot, un turisme que aporti riquesa a la ciutat i que les infraestructures que es creïn siguin sobretot en benefici dels propis ciutadans.